canvia l'època en què es fa, canvia la ubicació i únicament o bàsicament amb l'objectiu d'ampliar la participació a les persones que venen omplint aquells llocs on s'ha presentat anteriorment l'Ebre Músic, intentant que sigui cada cop més conegut arreu del territori aquest concurs de música i que evidentment la participació de les persones se vegi ampliada pel fet que enguany no se realitzarà als diferents parcs de la ciutat de Tortosa, sinó que aprofitarem el format de les festes de la cinta i potser la major difusió que implica el fet que l'Ebre Músic enguany se realitzi al centre de la ciutat per a donar com dia un nou impuls a aquesta nova edició.